Doncs ara parlem del Pla d'Igualtat per la Ciutadania, que fa ja un parell de mesos que va iniciar el procés, diguéssim, per actualitzar-lo, per renovar-lo, amb la idea que aquest tercer Pla d'Igualtat de Gènere pugui estar finalitzat abans que s'acabi aquest 2025. Per tant, tenim encara uns quants mesos per endavant per treballar-lo i per participar-hi, per cert, ara us ho explicarem tot plegat. Ara mateix el pla es troba en una fase de diagnosi que inclou diversos passos com, per exemple, entrevistes o la creació d'una comissió de treball i la participació que dèiem, a través d'un qüestionari obert a tota la ciutadania. Per parlar del pla, per parlar d'aquesta participació i de la importància que té aquest pla d'igualtat a la nostra ciutat, m'acompanyen avui aquí a la ràdio la regidora d'Igualtat, Sònia Garcia. Molt bon dia, regidora. Molt bon dia, moltes gràcies. I també la Rosa González, que és la responsable de tota l'àrea. Molt bon dia, Rosa. Hola, bon dia. Moltíssimes gràcies a les dues, com sempre, per explicar-nos i per venir a explicar-nos aquest pla d'igualtat, que és el tercer, que deia que des del mes de maig, o que serà, vaja, el tercer, que des del mes de maig s'està treballant. M'agradaria que comencéssiu explicant-me una miqueta els objectius d'aquest pla d'igualtat, aquest tercer pla d'igualtat, que, si tot va bé, el tindrem llest abans que s'acabi aquest 2025. Sí, gràcies. Nosaltres, des del Servei d'Igualtat de l'Ajuntament, en col·laboració i de manera transversal amb la resta de serveis, que sempre és d'agrair, comencem, com has comentat, l'elaboració del tercer pla d'igualtat de gènere per la ciutadania de Rubí. Nosaltres hem plantejat 3 objectius específics, que són identificar i analitzar les desigualtats de gènere en el context municipal, amb una mirada interseccional i detectar també oportunitats per poder implementar polítiques que ens construeixin la superació d'aquestes desigualtats. També en el segon objectiu que ens hem plantejat és establir la planificació de mesures orientades a superar les desigualtats detectades i reforçar les oportunitats identificades. I com a tercer objectiu és sobretot aprofundir en el compromís tècnic i polític de l'Ajuntament, amb el que són unes polítiques d'igualtat de gènere, així com potenciar la seva visibilitat i transversalització en totes les polítiques públiques locals. Nosaltres hem fet com una diagnosi i una anàlisi, i quan parlem de la diagnosi analitzarà el context municipal, identificant sobretot el que són les principals desigualtats de gèneres, les necessitats sobretot específiques de dones, noies i nens, les dificultats i també potencialitats de les polítiques de gènere del territori. Quan parlem de l'anàlisi se centrarà en els eixos fonamentals en la relació de les desigualtats de gèneres. I a partir d'aquesta anàlisi anterior es desenvoluparà també el pla d'acció que presentarà els eixos estratègics. Quan parlem d'eixos estratègics sobre els que es treballarà, nosaltres tenim 10 eixos estratègics, que si vols t'enumero compromís amb la igualtat de gènere, prevenció i abordatge de les violències masclistes, molt important. També parlem de coeducació, d'urbanisme, espai públic i habitatge, salut integral, esport, lideratge i participació de les dones, com la taula i les jornades feministes, antiracisme, migracions i cooperació internacional, cultura, memòria i comunicació, i treballs i cures i corresponsabilitats. Molta feina, Sí. La que queda, com explicar la regidora. Deixeu-me que anem anant més en profunditat en algunes qüestions, com per exemple aquesta enquesta que jo comentava al principi, una enquesta que a més ja està en funcionament, per tant la gent hi pot participar, només has de tenir més de 16 anys, per tant és molt fàcil entrar a la web, Rosa, i participar en aquesta enquesta. Jo suposo que bàsicament el que es pregunta és quina percepció té la gent sobre la desigualtat, perquè clar, no és el mateix preguntar-li, jo què sé, ara m'ho invento, un noi de 16 que una noia de 32 que una senyora de 60, clar, no és el mateix.
Sí, és molt important quanta més participació millor. Evidentment, a més d'anar a la diagnosi ja s'analitzen moltes altres dades, memòries, altres plans estratègics, però l'enquesta ciutadana és allò que reflecteix molt l'estat de la qüestió, de la percepció ciutadana de les noies, dels nois, dels homes, dels ciutadans de Rubí respecte a quines desigualtats hi ha i en quins eixos ells detecten desigualtats, perquè això, la percepció d'una persona que treballa al servei domèstic o que treballa en l'hostaleria o que és molt diferent de la que pot tenir un altre ciutadà i per això animem a tothom a que participin. Durant la festa major hem tingut en els punts liles els QRs amb els cartells de l'enquesta del Pla d'Igualtat i tot i que la gent està en modo passar-s'ho bé, doncs estem contents perquè només durant la festa major hi ha hagut 50 respostes a les enquestes. I sí que durant tot el mes de juliol està oberta la possibilitat de fer-ho a través de la web de l'Ajuntament. Es pot trobar el cartell amb el codi QR i es pot respondre, és molt fàcil, es pot respondre des del mòbil. I això, demanem el màxim de participació. Nosaltres estem fent difusió entre tots els nostres, la gent gran que tenim en els programes de gent gran, entre totes aquells grups que tenim una mica en els nostres serveis d'igualtat i ciutadania, però sí que demanem a la ciutadania aquesta implicació perquè és molt necessària. És molt necessària perquè segurament, evidentment, tots tenim una visió del que és la igualtat, però amb el que t'expliqui o amb les respostes de la gent doncs pots obrir camins que tu no havies pensat, per exemple, no? a l'hora de fer aquest tercer pla d'igualtat. Hem de dir, a més, que aquestes respostes són anònimes i confidencials. Per tant, la gent pot contestar amb absoluta sinceritat que no ho sabrà ningú, perquè ja sabem que hi ha algunes situacions complicadetes i, per tant, no hi ha cap problema perquè són anònimes i confidencials. Dèiem, aquest qüestionari, obert a la ciutadania i també està prevista, no sé si està creada o no, ara m'informeu, sobre la comissió de treball que també ha de fer el seguiment de tot això, no? de tota aquesta feina que ens deia la regidora que teniu per endavant fins que s'acabi l'any. Sí, la comissió de treball del Pla d'Igualtat està constituïda per la tècnica d'igualtat, la regidora i jo, la regidora per la part més política, i ja està constituïda, evidentment, és el primer que vam haver de constituir. Una altra cosa important és que es va fer una sessió de la taula de dones participativa per col·laborar en aquesta diagnosi. Va ser com una sessió grupal on van sorgir tantíssimes propostes que encara les estem... Com dones hi havia, encara sí, moltes més, perquè es van fer dinàmiques participatives, amb pòsits, i encara les està cuinant la consultora externa que ens està ajudant amb el Pla d'Igualtat. Deia abans també la regidora aquesta paraula que anomenem moltes vegades però que és molt important, que és la transversalitat, perquè clar, és un pla d'igualtat de la ciutat i evidentment tots els departaments, serveis que formen part de l'Ajuntament han de poder dir la seva, han de participar i després, diguéssim, com diria això, se l'han de fer seu. No sé si esteu d'acord, regidora. Sí, exacte. I també, per suposat, agraïm que vinguin personal tècnic de les diferents àrees, sobretot, i serveis del consistori, sobretot donar-li les gràcies per ajudar-nos en el procés del pla. Jo deia que estarà acabat, abans que s'acabi aquest 2025. Aquest és el calendari, no, Rosa? Més o menys? Perquè ara marxem de vacances, evidentment, tots plegats, però al setembre se'n tornem. Com a màxim volem aprovar-ho, o sigui, el calendari ens ho permet, al desembre. Seria ideal tenir-ho pel ple de novembre, però potser és massa just, perquè s'ha de validar, s'ha de fer tot el pla d'acció i s'ha de validar. I millor fer-ho ben fet que no fer-ho. Tenim prorrogat l'anterior pla, que es va prorrogar al ple de desembre de l'any passat. I respecte a la transversalitat, que deia la regidora, si nosaltres d'alguna cosa estem orgulloses en el pla que encara és vigent, en el pla anterior, en el segon pla, és que la perspectiva de gènere i la igualtat ha anat impregnant les diferents àrees. Ara ja no us hem de perseguir. Àrees com urbanisme
o ja incorporen aquesta... I ja quan organitzes una reunió venen cares noves, no? No som els mateixos de sempre, que evidentment la transversalitat dintre de la nostra mateixa àrea, amb joventut, amb cooperació, amb acollida, amb gent gran, com que som del mateix equip, sempre la nostra àrea es defineix així, no? Per aquest treball transversal, però estem molt contents contentes de que això hagi traspassat i hi hagin altres àrees que estan ja incorporant aquesta mirada. També m'agradaria destacar una cosa, perquè dintre dels eixos que comentava la regidora, n'hi ha un que per mi tots són importants, que és el de la coeducació, que és bàsic perquè tot això tiri endavant. Evidentment, un pla d'igualtat té moltíssimes coses, però l'educació és bàsica perquè tiri endavant el pla i la societat, diguéssim, no? Sí, i la coeducació, quan vam aprovar l'anterior pla, hi havia la proposta en el pla d'acció de crear una comissió a nivell de municipi de coeducació. Aleshores teníem algunes profes motivades d'alguns centres, i això, diguem-ne, ha evolucionat tant que es va crear la figura COCOBE dintre dels centres educatius, una figura obligatòria. Els serveis educatius va constituir el seminari de coeducació i, diguem-ne, ens hem fusionat, i aquest seminari amb el que treballem conjuntament des del Servei d'Igualtat es reuneix periòdicament un cop a l'any, tot l'any, i es treballen formacions, que és molt important, comparteixen bones pràctiques, es treballa molt bé en les escoles de Rubí, hi ha uns COCOBEs formadíssims i meravellosos que acompanyen a altres que igual no tenen tanta però que sí que tenen la motivació. Es munten les jornades de coeducació, que com sabeu ja s'han fet 3 edicions, i que la proposta, l'organització parteix d'aquest grup, d'aquest seminari, i que tenen molt èxit. Després sempre omplim l'aforament de la biblioteca un dissabte al matí, que sembla flipant que 120 professors s'apuntin a fer una formació tot el matí de dissabte, i així és any rere any. Per tant, pensem que és molt important perquè tant a l'escola bressol com a primària com a secundària, que l'educació s'incorpori en els projectes de centre, i que des de les mateixes escoles, no només els de l'Ajuntament, que anem a oferir activitats complementàries a la guia educativa, sinó que ells ho facin seu, i estem molt contentes d'això. Clar, jo anava a acabar, però m'has dit una altra paraula clau, que és formació. Jo feia referència a la coeducació, tu parlaves de formació de professors i professores, però també a nivell fins i tot dels propis companys i companyes de l'Ajuntament, no? En aquests passos endavant que anem fent, la formació també és bàsica, i amb això ja acabem. Suposo que esteu d'acord que si no ens formem i no tenim clar segons quins conceptes, anem malament. No avançarem. Amb això anem de la mà de recursos humans i del pla de formació intern, d'igualtat intern, que esperem que en uns mesos també s'aprovi. Sí, que també està evolucionant, perquè hi ha algunes accions que apareixen en el nostre pla i també en el pla d'igualtat intern que són transversals i comunes, perquè els primers que hem de tenir aquesta formació i aquesta mirada som els treballadors de l'administració. Doncs veurem com va evolucionant aquest tercer pla d'igualtat, n'anirem parlant, i que s'acabi aprovant novembre-desembre, posem novembre-desembre d'aquest any 2025. Rosa, Sònia, moltíssimes gràcies, com sempre. Gràcies a vosaltres. Gràcies.